Me chocó mucho porque encima lo tenía al lado mío 2 o 3 años ya tocando el bombo, teníamos una buena amistad, era un trozo de pan y era muy buen chaval i no, a mi me dejó muy mal. Jo vaig estar l'últim dia amb ell, mig per tota la tarda berenant por ahí, al hoquei, quan va acabar el hoquei, ell tocava el bombo i em va dir, Rubio, agafa'm el bombo i ja m'han donat els dilluns, que tenia que anar ell, no sé on tenia que anar. I mira, allà els va acabar el bombo. Va ser molt sobtat. I una persona tan jove, amb aquella vitalitat que tenia, era un noi que s'estimava el club, vull dir, i anava a lluitar partit a partit, anar allà amb el bombo amb l'Antonio. El Miguelón compartia inquietuds polítiques, per dir-ho d'alguna manera, amb la meva colla, perquè estava apuntada a la Cori, com jo també hi era en aquella època, amb l'Ariel Santamaria. Qui més s'hi va abocar amb la mort del Miguelón va ser el Turco, que eren molt amics, i la gent del front reusenc. I realment el Rubio va quedar molt desfet, perquè era com la seva mà dreta, com el seu germà petit, que no havia tingut mai. Era una persona que el podies trobar per anar també a veure el futbol o anar a aprendre alguna cosa, el que sigui, vull dir, ens va afectar bastant anímicament. El Miguelón jo el coneixia molt perquè ell treballava en una cafeteria al centre de Reus i jo hi anava molt. I vam establir una relació bastant estreta. El trobaves a faltar perquè sempre estava allí amb nosaltres, rient, animant, cridant, aixecant la gent quan l'altre equip ens guanyava. Que li està donant força perquè toqui el bombo. Jo a vegades m'ha donat aquesta sensació, no? Quan veig l'Antonio molt avançat, i no ho he dit mai a ningú, però m'ha donat aquesta carència. Els primers partits vam demanar a la directiva poder posar la nostra bandera quadrada amb un crespó negre i, vulguis o no, tots els partits trobaves aquella persona que et faltava. Evidentment va ser bastant dur per tothom, però al final el front reusenc sempre està al costat de l'equip, amb els moments bons i amb els dolents, i quan també ha de criticar també ho fa, que també crec que és positiu perquè creixi el club. Ens vam poder tornar a refer i li vam dedicar també moltes victòries, perquè sempre hi ha alguna cançó d'aquestes que la va començar a cantar ell i sempre que la cantem va dedicada a ell. Vam fer aparcar l'autobús molt lluny. I la seguretat els vaig dir jo, el que manava els Mossos, acompanyes l'autobús perquè aquí hi ha quatre bojos que estan bojos i ens aliaran. Jo no tinc ordres. I sortint d'allà, mira, van sortir 7 o 8 bojos d'aquests i el primer que van replegar els van inflar la cara d'hòsties. I es veu que el Barça, la directiva, havia prohibit als bojos nois entrar al futbol i entrar al pavelló de hoquei i tot això. I com que se van trobar dos nois d'un equip que jugava contra el Barça, fos en aquell moment de hoquei, però podia ser de qualsevol altra activitat, van descarregar la força allí, els van atonyinar. El company amb una amb la cara oberta i l'altre ulleres xafades i tot això. Des d'aquell dia no hi anem mai més a Palau. Ni un any ni anirem, mai. Però ens han tractat com a gossos. Vaig veure com agredien amb un, treure-li un pot, veure la seva cara plena de sang estirat a terra. I després, al costat, veure el meu home a terra, pensava que li havien donat amb ell, quan el meu home anava a socórrer amb ell amb un pas de cebre, i veure les cares va ser... Recordo que hi havia molta tensió entre Reus i Barça perquè la rivalitat generava aquest tipus de tensions, quan el Reus anava al Palau Blaugrana es generava també un clima hostil que provocava aquestes coses lamentables que no haurien de passar mai. Fue un momento duro, fuimos a Barcelona y me parece que desde ese partido no he vuelto al Palau Blaugrana. Para nosotros fue la primera Copa de Europa, era algo fuera de serie. Allí nos fuimos porque la economía no lo permitía y estaba muy liado, pero fue espectacular. La fiesta aquí en Reus fue el no va más. I guanyar el Vic va ser una cosa molt bona, perquè després del Barça el Vic i el Liceo eren els que tenien més bons equips. 36 anys a guanyar, una Copa d'Europa és el màxim, i en aquell moment ja teníem un equip
caralluts. Ja la temporada abans ja vam jugar la final contra el Barça al camp del Barça, que va organitzar, i vam perdre la final. O sigui, ja teníem un equip que ja estava jugant una final de Copa Europa, l'any següent una altra final de Copa Europa, ja un equip molt més competitiu que el que parlaven de la SERS. Posava la cirereta a l'època dorada de títols, però clar, no va tenir l'encant dels 200 aficionats que s'havien desplaçat anys anteriors a Bassano per celebrar les SERS. No sé si per una cosa o una altra doncs, no vam tenir afició nostra. Va ser una copa, aquest títol tan esperat per tothom de guanyar, i en canvi no teníem afició nostra. Vam tindre que organitzar-nos allà al Reus Deportiu, dalt, al bar-restaurant. Vam fer una concentració molt maca. La tornada sí que me'n recordo que tothom se'ns esperava, però bueno, a la final, per desgràcia, no vam poder comptar amb els nostres. Vam estar mirant el partit, però tothom del club, completament tots, i bueno, sé que quan se va acabar el partit, cadires i tot per terra, a mi em va tocar una cadira, però bueno, es la euforia. Yo me parece que me llegué a las 3 o las 4 de la mañana a casa y al día siguiente no fui ni a trabajar. Digo, anda, digo, una Copa de Europa no se gana todos los días. Era la primera que podía disfrutar y dije, mira. I una vegada has aconseguit aquell títol i és tot alegria i tot això, també vens a fer l'ofrena. Els que treballàvem no podíem, però l'equip, el club, el que sigui, fa l'ofrena a la patrona de la ciutat. El club sempre va a la plaça del Mercadal, ofereix des de l'Ajuntament el torfeig a la gent, hi ha una rua pels carrers de la ciutat, llavors ja també són unes altres hores que potser hi ha gent que està treballant, però després pot plegar i pot ajuntar-se amb el resto de companys i pots disfrutar. Ganar 3-0 y que luego se te pusieran por delante y perder, yo cuando estábamos 3-0 yo lo veía muy fácil, muy fácil. No pensava que no se hubieran remuntat, però bueno. Hem perdut finals, però com aquella cap. Ens veiem quasi bé arribant a la mitja part aixecant la copa, 3-0, fent un hoquei que si continuàvem jugant d'aquella manera impossible que ens guanyessin. I bé, arrel d'un temps mort de l'entrenador del Liceu van canviar les coses i després el partit se va acabar perdent malament, 7-4. Normalment quan tu desgastes tant a un equip amb 5 jugadors, quan arriben les èpoques d'abril, maig, on es juguen els títols, el físic passa factura i aquell dia se li va donar molta culpa a Alejandro Domínguez perquè pel seu plantejament sempre molt ofensiu, però jo penso que l'equip estava molt desgastat. Nosaltres tenim més perspectives de guanyar amb el Liceu, m'entens? Perquè el Liceu nosaltres més o menys hem sigut més o menys igualats. Hem hagut algun any que ens han tingut més bon equip, però aquesta diferència, com aquell dia, no era normal. Molta gent del front es va desplaçar. Ho recordo molt bé perquè hi havia molt bon ambient al pavelló i només hi havia afició d'un equip, que era el Reus del Liceu, gairebé no hi havia ningú. Veure com te canviaven el marcador, com t'anaves apagant, no? I viure amb pares de jugadors al costat encara va ser més amarga, no? Perquè, vull dir, nosaltres ens vam quedar fins al final per poder-los donar ànims. Va ser com a dient, hòstia, un gerro d'aigua freda. Però, bueno, a la fi a la cap penses, bueno, a les competicions és això que tenen, no és com la Lliga, que és contínua. És un cara o creu. La Lliga que es va guanyar davant del Tenerife, aquí a casa. Després de tants anys sense guanyar, la gent estava molt animada, molt il·lusionada, i nosaltres el doble. On depenien també que el Barcelona fes el seu paper a Palau Blaugrana i derrotés el Liceu de la Corunya, i nosaltres havíem de guanyar també aquí al Tenerife. Va ser un partit complicat perquè me'n recordo que a la mitja part, em sembla que encara anava un 0-0, ens va costar molt marcar un gol, ens va costar molt, hi havia molts nervis per el que ens jugàvem, i ja a la segona part va sortir el Reus d'una altra manera i vam aconseguir tirar el partit endavant. Em vaig quedar parada, no pot ser. Vaig pensar entre mi, dic, estic celebrant alguna cosa que no m'ho crec, que no s'ha guanyat en anys. Hi ha gent a la nostra penya que pràcticament no ho havien vist, això, no ho havien viscut. S'ha vist poc, la realitat és aquesta. La supremacia del Barça era el Barça. Feia molts anys que el Reus no podia arribar a aconseguir un títol de Lliga i poder-lo aconseguir a l'últim partit amb la nostra pista, plena de gent, això
impensable. Aquell va ser el títol més difícil pel que significa una Hockey Lliga, que no és una competició de moments, sinó que és una competició regular de 30 partits, on el Barça, amb l'amplitud de planter que té i amb els recursos que té, al final sempre s'acaba imposant. Només tenim 5 jugadors. El Negro Paz, el segon partit, es va lesionar. El dia contra el Voltregà li van xafar el dit de la mà. Des d'allà vam continuar el camí sense ell. Només som els 4 jugadors de pista i un canvi vam guanyar la Lliga.